Visibles és un festival de cultures lesbianes. Teníem la sensació que la L, precisament, no? El que era tota la presència de l'identitat lesbiana, de les produccions culturals fetes per dones lesbianes, estaven quedant diluïdes, invisibilitzades. Era una inquietud, era una tesi, no? I a partir d'aquí doncs, va néixer com l'idea de dir, doncs anem a fer un esdeveniment. El que havia de ser un esdeveniment, doncs, vam convocar a companyes properes per crear un equip de treball, que justament el que ens va passar és que quan vam llançar la proposta i la convocatòria, o la idea, van començar a arribar propostes de programació i se'ns anava desbordant, no? I va dir, bueno, un dia no podrà ser, hauran de ser dos, hauran de ser tres, hauran de ser quatre. Això què va evidenciar? Que la nostra tesi era assertiva, no? O sigui que realment hi ha un volum de producció de cultures lesbianes heterogènia i que no hi ha ni espais de trobada, ni espais on mostrar-se, ni espais on posar-se en relació, no? Les diferents realitats, tant dels àmbits de les diferents disciplines de la producció cultural com des de les diferents realitats de les identitats lesbianes, que són múltiples i multidimensionals. Mostrar tot l'abanico de diversitat que hi ha en la cultura lesbiana, no? Llavors hem intentat tocar una miqueta cada pal, no? Des de les escèniques, concerts, ponències, tallers, xerrades, expos... Llavors així com més o menys repartit en els quatre dies, doncs teníem... Ahir vam començar per les expos de les artistes que han fet doncs, totes aquestes instal·lacions de fotografia, instal·lacions sonores, després vam tenir teatre, vam tenir Amor, l'obra d'Amor, vam tenir l'obra de Pianto al pati i una miqueta també cada dia la idea és tenir l'espai social, no? Com que l'espai de socialització és superimportant i llavors vam decidir obrir barra tots els dies i tenir una miqueta de musiqueta dalt i tal. Llavors avui sí que tenim la part més política, no? Això sempre ens agrada tenir-ho, la part on parlem una mica de genealogies lesbianes i de lluita, no? Una mica de memòria per poder pues, posar de manifest tota aquesta lluita que porta molts anys, no? Aquesta visibilitat, visibilitzar la lluita. Després seguim amb teatre, seguim amb música i demà ja tenim la part més com de reflexió. Tenim els tallers pel matí, que tenim tallers de tot tipus i tenim després una miqueta l'eix o el tema que ens agradaria tractar aquest any és el tema de la lesbofòbia interioritzada, que és un tema que és bastant tabú així dintre de la comunitat, no? Pues poder en un espai de seguretat començar a parlar de tot això. I llavors tenim la festeta, no? Que aquí sí que tenim artistes que venen a Anglaterra, Madrid, Barcelona, per tenir això, doncs aquesta festeta. I ja passem a diumenge, que tenim el tema dels audiovisuals. Parlarem de sèries, la mostra de films de dones ens porta una pel·lícula i uns quants curs. Hi ha una visibilitat mainstream, per dir-ho d'alguna manera, però a nosaltres el que ens interessa és anar sempre a enfocar aquells llocs més als marges, més en l'excentricitat, que és on pensem que hi ha el caldo de cultiu, que és on pensem que s'estan generant els pensaments crítics, els discursos crítics, les produccions culturals crítiques, que són les que sacsegen l'identitat normativa, o sigui, identitat normativa lesbiana en aquest cas també, no? O sigui, també hi ha aquesta perspectiva de ser doncs, autocrítiques, no? En el comú de l'interior de les nostres identitats.